Ara mateix no sé on som. Estic desorientada. Trobava a faltar fer quilòmetres sense rumb fix. Descobrir que darrere de cada revolt hi pot haver un lloc sorprenent. Un lloc per gaudir dels fruits de la terra. I fotogènic. On mullar-se els peus fent tan sols un pas! Va, on som? Relaxa't. Poder sentir el vent a la cara. No tenir por a perdre's. Assaborir plats amb origen. On som? Un lloc on gaudir de l'art i la cultura. Passejar, avançar, fer una pausa. Ara ho veig. Som a prop de casa. És el